Nosaltres som una escola de música, també som una associació que produïm projectes musicals i educatius, i feia molt de temps que jo tenia la idea de fer un projecte per nens petits. Es poden fer coses absolutament al·lucinants, com per exemple tenir 5 anys i presentar un concert amb majúscules. La veritat és que quan estàs dirigint i els tens al davant i vas veient cada cara, cada parell d'ulls que t'està mirant, hi ha com un feedback brutal que en realitat són ells que t'estan dirigint a tu. Sentir tots aquests nens, gairebé 300 nens de 5-6 anys, cantant amb aquesta vehemència, amb aquest convenciment i disfrutant tant amb una obra que han estat treballant durant mesos perquè no és immediata, no és fàcil. Són cançons que busquen ser un repte musical per a ells. Doncs veure aquest resultat final és realment una cosa que et posa la pell de gallina.